L'ACO per mi és l'oportunitat que tinc de viure la fe en el dia a dia. És el lloc on trobo persones que pensen i senten molt semblant a mi, que m'ajuden i m'acompanyen, on puc expressar molt del que sóc, on trobo també materials i testimonis de gent que fa un procés similar al meu. La ACO es un espacio, es una comunidad donde reviso la vida y es un medio para construir el reino de Dios aquí en la tierra, ¿no? No hace falta esperar al cielo, por así decirlo. Un moviment obert, un moviment que vol dir que es creix, que creixem, que ajuda a créixer les persones i que està obert a tothom, obert a la societat, obert als altres. La revisió de vida t'ajuda a ser crític, a tenir els ulls ben oberts de tot el que passa al teu entorn i dona a entendre que moltes coses es poden canviar canviant tu mateix. És un moment que em passa cada 15 dies, és com una sotregada, és quelcom que quan hi vaig no surto igual que quan he sortit, perquè és un lloc com em deixo interpel·lar per Cris i pels companys, en aquest cas, del meu equip. Ens ajuda molt a poder unir fe i vida. O sigui, la fe no és una teoria, no és una cosa sentimental i prou, sinó que és una cosa que està relacionada amb la vida de cada dia, amb el treball, amb el veïnat, amb les associacions, amb el sindicat. El que m'ha portat és aquesta visió de conjunt, perquè la vida cristiana penso que no la podem viure sols. L'hem de viure en comunitat, en grup, per animar-nos, per sostenir-nos i per poder doncs, comprometre'ns amb valentia i amb força i en el moment actual també fer front a les injustícies i viure amb solidaritat. En ocasiones ves a compañeros de trabajo con mucha acción, llevan mucha acción, mucha actividad, mucha militancia, pero a veces caen en el desánimo y entonces, para mí, por ejemplo, el hecho de estar en un equipo de vida y poder reflexionar y poder revisar la vida y hablar y te da también una profundidad y una manera de ver las cosas que me gustaría también, pues eso, que se transmitiese a mucha más gente, ¿no? Que otros lo pudieran vivir tal como lo vivimos los que estamos en ACO. A mí estar en el grupo de revisión de vida me ayuda a reprendre la ilusión, a reprendre l'esperança. El fet doncs, de sentir-te protagonista, sentir-te que vas amb els altres, no tu sol, sinó amb els altres, vas crear moviment i vas ajudant a que en els compromisos que tenim en els diferents ambients puguem sentir-nos acompanyats i recolzats. El fet d'estar, de saber que hi ha altra gent que estem lluitant pel mateix, doncs ajuda a mantenir la lluita. I en l'ACO trobarà una manera, un camí, tal com he dit, per viure la vida cristiana, analitzant la vida i estudiant i rebent la llum de l'Evangeli per poder actuar amb conseqüència. No? I també trobaran el grup doncs, amistat i doncs, no sé, també un benestar humà i ser feliç amb l'amistat i amb conèixer altra gent, no? I fer camí junts. Sobretot que escolti la gent gran que porten recorregut és realment a través del testimoni de les persones senzilles i que et trobes després comprant el pa que descobreixes un món molt interessant, molt profund. En totes les entitats i associacions i partits, inclús dintre de l'Església, doncs hi ha fallos. I aquest sentit crític ens fa sentir que hem de fer, hem de millorar i hem de fer créixer allà on estem, des de dintre. Gràcies a Déu hi ha molta gent doncs, que vol canviar el món i s'apunta doncs, a un sindicat, a un partit, a una ONG. Doncs l'ACO amb això t'hi ajuda molt a poder canviar el món.